Una seixantena d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de Banyoles marxaran cap a Bèlgica el proper dia 3 de maig per participar al 67è Festival de Nerpelt. Es tracta d'una trobada europea que cada any reuneix més de 3.500 músics joves d'arreu del món. Des de Banyoles participaran la Jove Orquestra, la Big Band i el Cor Gran, que competiran en formacions de tot el món. El director de l'Escola de Música, Sam Atencia, assegura que l'objectiu que s'han marcat des del centre banyolí no és tant la competició en si, sinó que els joves visquin l'experiència de viure la música en un entorn on tothom comparteix la mateixa passió. El fet de tocar a Banyoles i poder tocar a un lloc com l'Auditori, que és un luxe poder tenir un lloc com l'Auditori per tocar, no deixa de fer que no sortim de Banyoles i, per tant, ets com, no el bitxo raro, perquè ningú se sent raro per tocar un instrument o tocar una orquestra, però sí que et sents una mica sol, no? El moment que comparteixes això que fas, doncs això que has dit tu amb 3.500, que potser no veus els 3.500 el mateix dia, però és que hi ha molta gent que fa això, fa que dius, ostres, hi ha molta gent com jo. Diguem que ajuda a normalitzar aquesta situació. Un jurat valorarà totes les actuacions i després elabora un informe que transmet directament als directors de les formacions. Aquests documents ajuden a veure, des d'un punt de vista extern, quins punts forts i dèbils hi ha a cada conjunt i què cal millorar. Tot i que en principi l'edició d'enguany només és per formacions instrumentals, des de Banyoles es va demanar poder portar el Cor Gran i es va acceptar la petició. La Big Band i la Jove Orquestra portaran el seu repertori i també han preparat una part de repertori simfònic al que se li sumarà el Cor Gran i que permetrà que els 60 alumnes banyolins actuïn plegats dalt de l'escenari. L'Escola Municipal de Música de Banyoles ja va participar a aquest festival l'any 2015 i enguany han volgut repetir l'experiència. El Festival de Nerpelt es durà a terme del 3 al 6 de maig.